més planes vol dir tu estàs treballant en el teu camp, tota la teva família, i tu, i la dona, i els xiquets, i no sé què, esteu treballant al camp, i de moment apareix un senyor a cavall en una armadura de ferro, més o menys, i te diu, jo soc l'amo. I tu dius, què vol dir que vostè és l'amo? Jo soc l'amo. Tinc l'espasa, el cavall i el ferro. Per tant, a partir d'ara tu em pagaràs. Això, reduït, ensinar molt d'això, és el feudalisme. És quasi un procediment en origen mafiós. És a dir, jo te dono protecció, jo te defensaré dels enemics, quan vingui algú a atacar aquesta terra jo la defensaré i per tant no te saquejaran la terra, ni te furtaran el ramat, ni te llevaran la dona i els fills, no sé què tal, però tu me pagaràs una part de la collita i jo viuré de guerrejar i m'alimentaré, diguem, de la collita que tu em dones. En paraules molt planes, això és el feudalisme. Clar, com que aquest senyor que apareix un cavall, un casc, etc., també necessita algú més fort, anirà un altre que en comptes de tenir un cavall de 50 cavalls i li dirà jo te pagaré tal, això és la institució i això en un primer moment els emperadors carolingis intenten tallar-ho, no per res, no perquè siguin uns grans benefactors del poble, sinó perquè no volen que algú se faci molt poderós i els plantejarà a ells, però aproximadament cap a l'any 1000, és dir, en números redons, l'imperi carolingi entrarà en crisi. Els emperadors cada volta pinten menys i passa una cosa. Ells fins a aquest moment nomenaven el que serien comtes, és a dir, que una mena de governadors, per dir-ho així, una mena de representants d'ell, i a canvi li donaven que aprofitara les riqueses de la terra a canvi de representar. Però no eren hereditaris, ni vitalicis. És a dir, l'emperador quan volia dir Sigifred, que era destituït, el comte de Neustrúcia era nomene a Menganet. I a poc se van fer vitalicis i hereditaris, també entre nosaltres. Aleshores, què passa? Un senyor que havia tingut el comtat de Barcelona, això està dividit en una sèrie de comtats, de territoris, d'administracions, diguem, que no ho centre, però bueno, Barcelona, Girona, Osona, Empúries, Rosselló, etc. En un moment determinat, un d'eixos, diguem, els seus descendents, acabaran sent comtes ja hereditaris, vitalicis, evidentment, de la major part d'aquest territori, que seran la família, diguem, de Guifré el Pilós. A partir d'ara podem optar per dues maneres nacionals de veure la història, jo les aniré marcant i hi ha una manera més conservadora que, bueno, Guifré el Pilós, l'heroi, el fundador de la nació catalana i tot, i pot haver una historiografia més gran que digui, mira, era el cap dels que se van apropiar, diguem, de les riqueses que produïen els camperols. Tot és veritat. La part històrica, la part poètico... Guifré el Pilós dona peu al sorgiment de la llegenda de les quatre barres. La llegenda de les quatre barres, primera, és mentida, evidentment. Segona, és bonica. Totes les nacions tenen mites fundacionals. I va arribar el rei tal des de no sé on i encara que l'havien perseguit, havien volgut que... El mite, que per demés, almenys tal com l'han detectat, l'inventa a Lucineu, a finals del segle XV, un valencià d'origen alemany, que la cosa és complicada, el mite en essència diu que l'emperador, diguem, de l'època estava lluitant contra els vikings, estem parlant de l'època, si recordeu pel·lícules aquelles dels vikings que desembarquen i tal, estava lluitant contra els vikings que estaven atacant costes franceses i tal, i que Guifré el Pilós va anar a ajudar-lo, clar, que era la seva obligació, quan l'emperador convocava els nobles, tenien que dur les tropes i tal. El fet és que Guifré el Pilós no tenia escut, gastava només un fondo groc sense res més, l'havien ferit, va lluitar heroicament, l'emperador va, en unes versions ell està morint-se, en unes altres curarà, el fet és que l'emperador li diu poc més o menys què desitges que te donin, recompensa i tal, i ell li diu doneu-me un escut d'armes. Aleshores fa l'emperador, fica els dits en la ferida, fa així i tal, i fa les quatre cares. I això és la llegenda fundacional. Meravellós, excepte que Guifré el Pilós és 100 anys posterior a l'emperador Carles el Calb, que és el que se suposa que li doni l'escut. Si no fora perquè els escuts nobiliaris sembla que comencen a aparèixer cap al segle XII en Europa i estem referint-nos al segle X. Si no fora perquè segurament l'origen dels colors de la senyera estan en una concessió del papa,
que li va donar, diguem, quan en un moment determinat un comte de Barcelona accepta, diguem, l'autoritat feudal del papa, li dona els seus propis colors, i per exemple, si algú heu vist la professó que fan de la Mare de Déu de Lledó des que és basílica, davant no duen una ombrela, així que pareix que sigui la senyera, però en molts colorets, roig i groc, això són els colors pontificis, els colors del papa, i simplement la duen indicant que això és una basílica, que dins del catolicisme és una característica que està, diguem, per dir-ho així, sota la protecció del papa. Segurament allí estaria l'origen de la senyera. Per cert, com després no ens en recordarem, que quede clar, contra totes les altres maniobres, que la senyera està davant. Per la típica discussió aragonesa. És a dir, quan aneu a Saragossa i agarreu un taxi, veureu que el taxi té els colors de la senyera. Quan el Barça va jugar en Saragossa, veus quantitat de gironitzants senyeres i dius, hòstia, quants partidaris té el Barça? No, són els que estan aplaudint al Saragossa, en senyeres. Jo no dic que ells no tinguin dret a gastar-la si vulguin, però després ho veurem, va haver una unió dinàstica i el que tenim clar, investigacions. És a dir, s'ha obert el sepulcre d'un comte de Barcelona anterior a la Unió d'Aragó i l'interior del sepulcre està pintat en colors rojos i grocs. Per tant, va ser, diguem, la part catalana que va aportar, per dir-ho així, al matrimoni el signe de la bandera que se va utilitzar. Però com després el nom normal de la dinastia va ser Aragó, com a nom, perquè clar, Aragó era un regne, tot el dia aquell, Barcelona no és un comtat i tal. Els almogàvers, per exemple, quan atacaven cridaven Aragó, Aragó, però Aragó no volia dir l'actual territori d'Aragó, volia dir el nom de la dinastia, volia dir reis d'Aragó. En aquest sentit, quan un rei nostre tenia un fill bo, cosa bastant normal, i més o menys el legitimava, li ficaven de nom Aragó. És a dir, el nom, el cognom, diguem, del pare era Aragó. Dit això, tornem al tema que Guifré el Pilós, heroi nacional i fundador dels països catalans i de tot el que vulgueu, o un senyor que anava apoderant-se de terres, que és el que volien els nobles de l'època, el fet és que aconseguirà controlar la majoria d'aixòs comtats. Només alguns, com Empúries, com el Rosselló, com el Pallars, i alguns altres quedaran no directament vinculats a ell, però sí que d'alguna manera reconeixeran la seva autoritat. Perquè en aquell moment l'emperador pràcticament ha desaparegut, s'han dividit en diferents regnes, un que donarà més o menys al regne de França, uns altres controlen el nord d'Itàlia, algunes vegades el títol d'emperador el conserva el que governa parts importants del que ara és Alemanya, però vull dir, aquella unitat de l'època de Carlemany s'ha trencat ja. Entonces, en aquest moment passarà algo molt important. Per primer, probablement aprofitant aquest trencament de l'imperi i el califat de Còrdova s'ha fet molt poderós, un que no és califa, sinó és el primer ministre del califa, que és el Mansur, trenca l'equilibri. El Mansur, per primera vegada en més de 100 anys, trenca, per dir-ho així, les fronteres franques. Munta un gran exèrcit i ella està fent incursions per tota la península, amunt i avall, però en un moment determinat munta un gran exèrcit, va estar a Tortosa, que és l'última ciutat que ells tenen plenament controlada, i avançant per la zona més o menys destruïda de Tàrraco i tal, va directe al cor de Barcelona. El comte de Barcelona, ara ja serà el fill de Guifré el Pilós, serà Borrell, el comte Borrell, demana, com és lògic, ajuda a l'emperador, a lo que queda de l'imperi. Demana ajuda, clar, ell li està pagant, se suposa, i l'altre és el seu superior i ell li demana ajuda. I mai rebran ajuda. L'emperador o les restes de l'emperador que queda més o menys entre París i Reims, altra faena. Aquí en totes les líos que tenen tots els nobles i tal, altra faena que preocupar-se que passi a Barcelona o deixar de passar. Entonces, el Mansur prendrà Barcelona i la destruirà. És a dir, la assetjarà i la destruirà. La Generalitat de Catalunya va decidir oficialment, quan feia anys d'això, que, si recordeu, fa va decidir lo del mil·lenari de Catalunya, perquè en algun lloc has de ficar l'origen de la nació, va dir que quan Borrell li van negar, ja que l'emperador no li va enviar ajuda, li va negar l'obediència, d'alguna manera aquí va començar la independència de Catalunya. A veure, això va ser un fenomen, és a dir,
primer depenia plenament de l'emperador, després el comte de Barcelona se va fer ja vitalici encara que no hereditari, després va ser hereditari, després en un moment determinat li van negar, diguem-ne, que aquell tingués domini sobre els territoris del comtat de Barcelona. Bé, és una data com qualsevol altra que podem considerar com a inici d'una independència política en relació als francs. Torne a dir, no existís una articulació total catalana. De fet, la paraula Catalunya és una paraula tardana, que per cert ve de l'occità. És a dir, no sabem d'on ve la paraula català, que apareix abans que Catalunya. Uns diuen que ve de l'Aquetani, que era una tribu ibèrica canviats a Xina, uns altres se podria derivar d'una paraula àrab, uns altres... En qualsevol cas, la terra dels catalans, perquè tornem a dir, la paraula catalans, catalanus, catalani en llatí, apareix abans que la paraula Catalunya, només pot ser el resultat de la intervenció de l'occità. L'evolució normal de la terra dels catalans en català hauria sigut Catalunya. Catalunya, per cert, entre parèntesis, com Espanya, són formes occitanes. Vos diria que en aquest moment els comtes de Barcelona aconsegueixen controlar la majoria de comtats, els altres els estan sotmesos i hem entrat ja en una situació plenament feudal d'una estructura del comte al qual li paguen tributs una sèrie de senyors, als quals paguen tributs els petits senyors, als quals paguen els camperols. Però al mateix temps sorgirà, no sé com faig, sorgirà justament a banda d'aquesta societat que hem vist de camperols que treballen la terra i paguen als nobles, començarà a sorgir una classe social nova. Havia existit algo paregut en l'Imperi Romà, eren els comercials, els industrials, la gent... A veure, quan estem... I ara vaig a pronunciar la paraula burgesia. Quan dic burgesia referit al segle XI o al segle XII, no vos imagineu a un multimilionari propietari de moltes fàbriques i no sé quantes del tal. Quan parlem de burgesia, per exemple, estem parlant d'un sabater que no treballa la terra, sinó que fa sabates. Li porten pell, va fent tal tema, va fent sabates. I llavors la gent va i li compra, siguen diners, siguen pagant-li en menjar o el que sigui, i ell viu d'això. O estem parlant d'un senyor que agarra una burreta i se'n va a un poble i resulta que en un poble tenen blat però no tenen vi, i en l'altre tenen vi però no tenen blat, i ell el compra, el porta... Estem parlant d'aquest tipus de gent. No té per què viure especialment bé. Els rics, els poderosos de l'època encara són els nobles, que viuen de tot el que els paguen els llauradors. Però sí que estem parlant d'una nova classe social, que no són ni llauradors treballant la terra, ni són nobles guerrejant, ni són tampoc, no ho he dit, membres de l'església, és a dir, el capità del poble o els monjos d'un monestir, etc. Comença a aparèixer una sèrie de gent que viu de produir coses que tot no serveixen per menjar. Un senyor no va menjar-se sabates, no va estar teixint la llana i fent roba i després menjar-se-la, ell ha de menjar. Per tant, això ho ha de vendre, sigui en monedes, ja comencen a circular, sigui en truc, és a dir, en espècies. Jo te dono el vestit que he fet de llana i tu me dones no sé quants de blat. Aquesta gent començarà a sorgir sobretot al voltant de les antigues ciutats romanes, de Gerunda, sobretot de Bàlquino, d'Helena Flàvia Elna i després de Perpinyà, que havia sigut l'antic Castro Rosselloni. Al voltant de totes aquestes ciutats començaran a sorgir aquest tipus de gent que en un moment determinat, clar, ells estan indefensos enfront als nobles. Forcem l'escena. El senyor que està fent sabates, ara entra un noble allí i li diu: «Ei, porta aquestes sabates». I ell diu: «Pague-me-les». I aquell li pega una manota i se les endú. Ell no té capacitat coercitiva. Per tant, només donar suport a l'estructura de l'Estat, per dir-ho així, al comte, al seu aparell, és l'únic que li garantirà que si el endú i no paga, ell podrà anar a algo paregut a un tribunal i dir: «Ei, este senyor va ganar les sabates i no va pagar», o «este senyor ha entrat així a mantinades». Per tant, aquesta nova classe burgesa de les ciutats necessitarà el suport del rei, el comte en aquest cas. I per tant,
a canvi està disposada a donar-li suport, perquè què té aquesta classe social? Diners. Venen productes, aconseguim guanyar diners. Per tant, estem davant d'una aliança. Al rei, estic dient el rei anticipant el tema, en aquell moment només encara al comte de Barcelona, li interessa estar a bones en aquests burgesos que li poden subministrar diners en impostos i tal, que a ell li serviran, va poder comprar homes per fer la guerra, etc. I als altres els interessa la protecció del comte o del rei per a que els nobles no facin ells el que vulguin. Si alguna d'aquesta gent damunt, aquests nous burgesos, no són, entre cometes, normals, sinó que formen part d'una minoria marginada encara més, els jueus. Els jueus tenen un avantatge. Ells són una xarxa internacional, és a dir, ells se'n poden anar a comerciar lluny i quan arribaran a aquesta ciutat sempre n'hi ha un jueu que els pot allotjar, que els pot dir, mira, jo te dono un rebut d'aquests diners a canvi tal i jo no he de dur diners quan vaig per als camps i per les carreteres perquè me puc trobar bandolers i gent que m'ataqui, però en canvi jo m'enduc un paper que diu fulanito de tal li pagarà tants diners a tal tal. És a dir, el que ara un dia seria un xec. Entonces, els jueus que no poden treballar la terra perquè i si els expulsen? És a dir, molt sovint els cristians se cabregen i ha predicat del capellà. Els que van matar a Jesús, no sé què, se munta una balot i se'n tenen que anar. O al reietó o al noble de Tor li dona per dir, fora jueus de les meves terres. Si són llauradors, què s'enduen? No se poden endur la terra. Però si són comerciants i el que tenen són dinerets, poden ficar els diners en una bosseta i anar-se'n al poble següent. Estic contant-vos en un nivell molt curt per a desmitificar. A veure, estem parlant de poquíssimes ganàncies, estem parlant d'un moment que tothom és molt pobre, és a dir, els nobles de l'època, avui dia serien els pobres, són la gent que simplement pot menjar, que no pateixen fam com els llauradors, que mengen, que quan han acabat de dinar, que fins i tot arriben a menjar carn, imagineu-vos. Quina gran d'això, que se poden permetre el luxe de matar un animal i no tindre'l per a que faci llet cada dia o el que sigui. Estem parlant de molt poqueta cosa, però comparativament, diguem-ne, hi ha gent que viu molt bé i hi ha gent que viu molt malament. Encara que en els paràmetres del segle XXI no viurien bé. I en aquest moment, per tant, us dic el paper que els jueus comencen a fer al voltant de la societat. En aquest moment, ara arribaríem, els que tenim el paper, estem en l'expansió fallida cap al nord, és a dir, més o menys estem cap a la meitat i si no m'he descomptat, estem clar. Anem una mica justets, però bé, igual ens veiem obligats a passar al poble Ferran d'Antequera al dissabte. L'expansió fallida clau. Les societats medievals, les societats feudals, són expansives, és a dir, el noble que controla una vall, que controla un territori, vol tindre més per a poder tindre allí més serfs, que treballen la terra, que tinguin ramats i que per tant li proporcionen més béns en els quals se'n tindrà més possibilitat de pagar, diguem-ne, els soldats que recluta, aquests soldats van alimentar-los i pagar-los, és a dir, els nobles volen fer-se més poderosos i l'únic que dona poder en l'edat mitjana, en un món sense fàbriques, res d'això, és la terra. Per tant, els nobles aspiren a controlar més terres. Per a controlar més terres, dins de l'estructura d'un territori determinat, són més a un senyor, en aquest cas al comte de Barcelona i tal, tu pots optar per expandir-se, no hi tu fiar. O cap a dalt, o cap així, o per la mà, que és una mica complicat perquè fa falta barcos. En un primer moment, com que així hi ha un territori, que és Aragó, que ha constituït un regne propi, allí sí que se titula el regne, que està entaponat entre la part de Navarra, que agarra no només l'actual Navarra, sinó gran part de l'Euskadi autonòmica actual i tal, i Castella, que no és encara a vegades que està unida a la part de Lleó i a vegades no, però el fet és que Aragó és un estat bastant xicotet que va quedar entaponat i sobretot molt pressionat per Castella, que la té a l'altre costat. En un moment determinat, històries d'aquestes dinàstiques i tal, un rei d'Aragó, el que ha conquistat els musulmans justament la part de Saragossa, un rei d'Aragó mor sense fills, només té un germà que és un monjo d'un monestir, ja ve, el trauen del monestir a pressa i corrent per a que sigui el rei, literalment el casen en una senyora, el fiquen en el llit
i quan, estic caricaturitzant, però quan aquella es queda prenyat i té una xiqueta, aquell ja el tornen al monestir. I el senyor li diuen Ramir II el monjo. No estic inventant. Total, que Ramir II el monjo ha tingut una xiqueta, la qual és Ramir el monjo. I aquesta xiqueta té encara 3-4 anyets, però és la reina, o és la futura reina, o és el que sigui. Però clar, una dona xicoteta, xiqueta, en l'edat mitjana, això no ve, no. Entonces, hi ha la possibilitat, el que se diu, de buscar-li marit. Estic parlant de buscar-li marit als 4 anys. Buscar-li marit. Algú suficient poderós com per a defensar Aragó d'aquesta pressió. I una de les possibilitats és el comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV. És més o menys poderós, té un exèrcit, la cosa va estar arregladeta i tal, i en un moment determinat els nobles aragonesos, que són els que manen en Aragó, la noblesa mana molt sempre. Molt més que el que serà després Catalunya. Molt més el que serà després el País Valencià. Hi ha una tradició, no és certa el fet, però sí que és cert el contingut. Diu que quan el rei d'Aragó jurava, els nobles li feien un jurament, quan el reconeixien, dient, recordad que cada uno valemos tanto como vos y todos juntos más que vos. Això realment no hauria sigut lògic que ho hagueren dit mai al comte de Barcelona, no era veritat. Probablement el comte de Barcelona pensava més que tots els nobles catalans junts. Però bé, els nobles aragonesos decideixen triar i trien a Ramon Berenguer IV. Ramon Berenguer IV és un senyor, per referir-se, no és un xiquet. Ramon Berenguer és un senyor, recordes, en aquell moment tenia 20 anys, o el que sigui, que per l'època són molts anys. Penseu que estem parlant d'un moment que cap als 40 i tants la gent ja s'ha mort molt i als 50 una persona és vell. I en aquell moment li ofereixen la mà de la princesa Peronella, que té en castellà, la princesa Peronella, que té 4 anys. I no res, fan els matrimoni, els esponsals, és a dir, els declaren casats i a partir d'aquest moment el comte de Barcelona, en tant en quant ja és el marit de la reina d'Aragó, exercís de rei d'Aragó. Evidentment, en un moment determinat, quan arriba el moment i la senyora Peronella és ja fèrtil, diguem-ne tal, fan el que tenen que fer i tenen els fills corresponents. Clar, Peronella és molt més jove que Ramon Berenguer, i per tant Ramon Berenguer se mor molt abans, diguem-ne, que Peronella, la lògica dels temps. I clar, el fill de Peronella, que és el primer, que serà alhora comte de Barcelona i rei d'Aragó, diguem-ne, és un xiquet quan mor son pare. I llavors, durant molt de temps, Peronella farà, diguem-ne, de regent també de Catalunya i serà la que li ficarà Alfons. Els nostres comtes originàriament gastaven un sistema molt curiós, fàcil de recordar, que és al primer, en un moment determinat, al primer li diuen Ramon Berenguer, llavors al seu fill li diuen Berenguer Ramon. Al fill d'Ixe li diuen altra volta Ramon Berenguer. Fins que, 2 generacions abans d'este, és una anècdota, va haver l'única vegada que jo recordo en tota la nostra història dinàstica que va néixer bessons. Bessons univitalins, els dos mascles. Qui havia de regnar? El comte anterior, son pare, va inventar i va decidir que regnarien junts. És a dir, que serien els 2 comtes de Barcelona. La cosa va acabar tan malament que a un d'ells li diuen... i es va ficar, clar, a un Ramon Berenguer i a l'altre Berenguer Ramon. Doncs el Berenguer Ramon li diuen el fratricida perquè va matar el seu germà. O almenys això se'l va acusar. Ramon Berenguer se'n va anar de cacera i després se van trobar el seu cadàver en estranyes circumstàncies. Estem parlant, ara estic tornant un poc darrere, estem parlant en l'època que València serà conquerida per el fill. No mos entra en la nostra història, però per situar un poc. Finalment, el fill del mort, Ramon Berenguer Campestopa, i dient això perquè segur que havia sigut molt pèl roig. Traurien la sang estos. Reptarà a son tio, diguem-ne, quan ja és major, a un duel d'aquests que feien medievals, allò d'un judici de Déu. Se suposava que el que guanyava és perquè Déu ja li ha donat la raó. El guanyarà
ell se quedarà de comte i l'altre marxa de peregrinació a Jerusalem o no sé què està bé. Venia això perquè el fill de Ramon Berenguer IV i Peronella li havien ficat Berenguer Ramon, com tocava. Però clar, quan mor son pare i sa mare, l'aragonesa, diguem-ne, queda com a regent, diu que, i clar, ell ha de ser rei d'Aragó, diu que a ella li fa més il·lusió que se digui Alfons, que és el que s'han dit sempre, per exemple, son tio, Alfons el Batallero, que havia conquistat Saragossa. I el rebatejarà com Alfons. I això és l'aparició del cognom Alfons, que és un cognom, o un nom germànic, el de Fonsos, latinitzats i tal, en els noms de la dinastia del Casal de Barcelona, que fins a aquell moment sempre havien sigut Ramon Berenguers, havien vingut des de tot allò de Guifré, Borrell i tal, i després ja havien fet les combinacions Ramon Berenguer Berenguer. Per tant, per aquesta part no se pot expandir Catalunya com a tal perquè, diguem, són aliats, comparteixen dominis, el funcionament, i això queda clar, i és el sistema que se gastarà després per a València, en part per a Mallorca, etc., en part només, és que la unió és merament dinàstica. O sigui, Alfons el Cast, que és este, el xiquet que li han ficat Alfons, que va creixent, Alfons el Cast serà rei d'Aragó i comte de Barcelona. Cada un tindrà les seues institucions, fins i tot la seva llengua. És a dir, la Cancelleria aragonesa està fent documents en castellà d'Aragó, mentre que la Cancelleria catalana ja comença a fer documents en el que anomenaran després català. És a dir, dona la casualitat que tenen el mateix rei. I aquest serà el nostre sistema de govern que passarem fins i tot a la Unió Dinàstica en Castella, avançant-me molts segles, però perquè agarreu una idea, se compta que, m'estic avançant ni menys que al segle XVI, però perquè entengueu la idea, se compta que un enviat de Felip el de l'Escorial, Felipe II en espanyol, que per a nosaltres és Felip I, un enviat seu, perquè el rei havia d'anar cap a Barcelona o alguna cosa, i havia anat un missatger, crec que sí, l'anècdota és de Montserrat, va a Montserrat per anunciar que arribarà el monarca. I toca a les portes del dalt, obriu en nom de Felip II, no, obriu en nom del rei. I aquells hi tenen el becau i diuen que ells no tenen rei. Aquells se queda així al·lucinant fins que entén el tema i té que dir obriu en nom del comte de Barcelona. És a dir, Felipe II de Castilla i tot allò, allí és el comte de Barcelona. I com a comte de Barcelona és respetat, acceptat i tal. No, va rei, nosaltres no tenim rei, nosaltres tenim un comte. Catalunya va tindre això sempre a gala. A vegades gastava fórmules com el comte rei. I a vegades per allò de que comte, també el comte d'Empúries o el de Pallars, també el comte, l'anomenaven el comte príncep. Príncep, literalment en llatí, vol dir el primer cap, primus capus. El primer cap de tots els comtes, ell és el primer, el príncep. I d'ahir ve el fet que quan hem tingut que recórrer a una paraula per a designar la part de la nació compresa entre Portbou i les cases d'Alcanar, gastem sovint el Principat. Este terme avui dia no s'està gastant tant, perquè la veritat és que el tema Països Catalans està de ben com bastant dèbil mentalment en molta gent, però els que venim d'una tradició nacionalista dels anys 70-80 del segle XX, veureu que sovint, jo moltes vegades veureu que després, quan estiguem parlant del conjunt nacional, dic el Principat. Òbviament el Principat designa el que avui és l'autonomia catalana. Per què? Perquè tot i que gastem l'expressió Països Catalans, a veure, Països Catalans té una contradicció enorme en ella mateixa. Quan siguem visca els Països Catalans, visca és un singular, no cridem visquen els Països Catalans. Per tant, vol dir que en Països Catalans estem designant un singular, que el singular que tanca realment probablement és la paraula Catalunya. I vos diré dues coses. Primera, estem dient Països Catalans i diem que el gentilici de Països Catalans és català. Però segona, si vosaltres aneu per Europa i parleu en anglès i vos pregunten d'on sou, si dieu catalans country, imaginaran un prat ple de vaques pasturant i de panís i tal, i probablement hem de dir que de Catalònia. Vull dir, la traducció a l'anglès de Països Catalans és Catalònia. Bé, dit això, vos dic que com el comte de Barcelona era el primer cap del Principat, ja dic el Principat, se li dia el comte príncep o el príncep
i d'ahir el nom Principat, referint només a la part de la nació que no són els antics regnes de València i de Mallorca. Per tant, no se poden expandir cap ahí perquè és un territori aliat. Per tant, la primera tentació és expandir-se cap ahí. El mite dels Pirineus és una mentida com la copa un pi. El dels Pirineus és veritat per ahí. És a dir, Aragó mai ha passat a l'altre costat dels Pirineus. Nosaltres havíem nascut a cavall dels Pirineus. És a dir, hem dit que la nació s'originassi. Després, si veieu aquest mapa en relleu, qualsevol dels mapes on estan els Pirineus, les alberes són una anècdota. No sé si vosaltres heu anat per l'autopista o en tren o el que sigui que va per Perpinyà. Vull dir, allò que dius, però on estan els Pirineus? Si qualsevol muntanya del País Valencià, si qualsevol serralada és més alta. Vull dir, per tant, per així, hi ha una continuïtat territorial total i absoluta. Si tu vas en autobús, te dorms en l'Empordà, te pegues una cabotadeta i obris els ulls en el Rosselló, tu no saps que has canviat de comarca. El paisatge tot és exactament igual. Per tant, en canvi, què ens separa per accident? Algo que en l'edat mitjana marca molt més que les muntanyes. Les muntanyes no són necessàriament ruïnes per a la comunicació d'una nació. Estan plena de passos, però on passa la gent. La gent no ha d'anar en cotxes, ni ha d'anar en trens. La gent passa en burrets o a peu, per senderes de muntanya, porten els seus ramats, quan és hivern es baixen a la plana, quan és estiu es pugen a la muntanya. Mai això ha marcat Euskadi. Diuen que està partit pels Pirineus. La relació entre Iparralde, Euskadi Nord i la resta d'Euskadi és, fins i tot avui en les fronteres franco-espanyoles, continua sent total. A veure, entre nosaltres, per tant, el final el marcava, no sé si alguns haureu pujat continuant per Perpinyà, una part que passa Salses, entre Salses i Leucata, que és la primera població occitana, hi ha una zona d'aiguamolls, de llacs i unes zones no treballables agrícolament. Això marca. És a dir, per què has d'anar cap allà si el que n'hi ha són aiguamolls, maresmes, zona insalubre, zona que no val per a res? I vos donaré un exemple interior. El punt on els països catalans enganxaven menys en l'edat mitjana no era en absolut l'actual ratlla entre el Principat i el País Valencià. Entre Vinaròs i Ulldecona hi havia la mateixa continuïtat que n'hi ha avui dia. La ratlla, que el localitza bé, està on estàs, per així. És a dir, si vosaltres veniu cap a Castelló des de Tarragona, n'hi ha una zona que per l'autopista fa un vent terrible, allò que veus, els marcadors aquells de vent sempre estan infladíssims i el dia que te'l trobes en poca gràcia te du. És la zona de l'Hospitalet, la zona de l'Hospitalet de l'Infant i tot allò. Allò era una zona erma, era una zona on quasi no vivia ningú, fins que el fill d'un dels nostres reis, ja parlarem d'un rei, va crear allí un hospital, l'Hospitalet, per acollir justament a la gent que anava de Barcelona cap a València o al revés i que allí se ficava malalta o l'havien atacat bandolers, era una zona solitària, etc. Sabeu que justament en aquesta zona està avui en dia la ratlla entre el català oriental i l'occidental? És perquè la comunicació era poca, perquè són zones no massa habitades, una mica desolades, això, però a la bèstia, és el que passarà al nord nostre en Leucata. Però bé, les terres que n'hi havia a l'altre costat s'havien anat fent riquíssimes. No ho escolteu, si no arribarem, perquè Occitània se va fer molt rica. En comerciants, en producte agrícola. I per tant, els nostres ja conterrers comencen a pensar en la possibilitat d'expandir-se cap allà. Més que expansió militar, en un primer moment el que pensaran és expansió com la que han fet en Aragó, en aliances patrimonials. Comencen a casar les filles, tal. Per una sèrie de caramboles, l'Alfons este que us digui el cas, el primer rei d'Aragó i comte de Barcelona, rebrà l'herència ni més ni menys d'una part de Provença. Provença, la zona de Marsella, aquella i tal. I després, per la part de Tolosa, Carcassona i tot allò, aconseguirà ficar el nas, aconseguirà petits territoris, uns altres el reconeixeran com a senyor, és a dir, se li faran vessants, és a dir, dins del feudalisme, i per tant els comtes de Barcelona comencen a pintar molt en una zona
important i rica com és Occitània. Això probablement, igual que vos digui Poitiers, va marcar un poc el destí d'Europa. Ara ve una batalla que marcarà el nostre destí. Nosaltres no estaríem ara sí. És a dir, aquesta ciutat en la que vivim, seria una ciutat espanyola però de veritat, no espanyolitzada. Seria una ciutat espanyola que hauria sigut conquistada segurament a l'edat mitjana per Castella i el límit de la nació catalana en Castella seria per baix de Tarragona, no sé si hauria arribat a Tortosa. Per què? Perquè totes les nostres energies les estàvem dedicant a expandir-nos cap a dalt. En canvi, existiria aquesta nació que alguna gent del Principat els encanta. Jo no sé si heu trobat aquest enyor del nord de la gent que diu Catalunya i Occitània. I s'aboben pensant en Occitània. Per cert, entre parèntesis, pensant en Occitània s'obliden de la Catalunya Nord, no és broma. En Girona, una associació molt nacionalista va muntar una campanya per arreplegar diners per a les calendretes occitànies. Les calendretes són parvularis, escoles, diguem, per als nanos dels primers anys, que són en occità, perquè pogueren anar. I allò dius, ja, però és que enmig està la Catalunya Nord, on les nostres bressoles, que són l'equivalent d'aquestes calendretes occitanes, les estan passant molt magres. Allò que dius, fill meu, pensa primer en tu i després ja pensaràs en els altres. Abans d'arreplegar diners per a les calendretes occitanes, me pareix molt bé, però arreplegueu diners per a les bressoles de la Catalunya Nord. Bé, ho dic perquè aquest enyor del nord i l'Occitània perduda, tu dius, els càtars, els templers, i Barcelona o Girona s'omplin de gent que va sentir els càtars, i es cau la bava. Bé, aquest somni occità, que avui en dia encara perdura, podia haver sigut perfectament possible. El comte de Barcelona podia haver esdevingut l'autoritat suprema d'Occitània i s'hagués creat una nació que hagués anat des de Marsella a Tortosa o el que sigui tal. Per què no va ser possible això? El fill d'este Alfons el Cas, Pere el Catòlic, que no era tan cas com son pare, per cert, Pere el Catòlic, perquè el papa li havia atorgat el títol de catòlic, morirà lluitant, defensant heretges contra els exèrcits del papa. La maniobra va de lo següent. En Occitània s'havia escampat una, segons uns, heretgia cristiana, segons uns altres, una religió pròpia, basada en un principi dual, que el Déu del bé i el Déu del mal pesen igual i que el cos és produït pel Déu del mal i uns entens. En qualsevol cas, això és el que anomenem l'heretgia, la religió, depèn com ho vulguin, català o albigesa, d'Albi, una ciutat occitània on tenien particularment força. Molts nobles i moltes ciutats occitànies se van fer, diguem, van passar a ser heretges, van passar a ser càtars, diguem, deixem-nos si heretges o no heretges, van passar a ser càtars. Aleshores, el rei de França, que manava sobre el que és França, és a dir, el que podríem dir Francià, és a dir, fins al Loira, va veure la possibilitat, en aquesta excusa de l'heretgia, caure sobre unes terres com les d'Occitània riquíssimes. Va buscar al papa i li va dir, jo soc el gran defensor del catolicisme contra aquests heretges. I el papa li va donar poders per fer una croada. Una croada era una cosa que havien inventat per lluitar contra els musulmans. Ficaven la creu, els papes donaven no sé quants privilegis, si es morien lluitant anaven al cel directament, ho havien fet per a conquerir Jerusalem, recuperar la Barca Central. El papa, per primera vegada, autoritza una croada contra gent que no són musulmans, sinó que, segons ells, són uns cristians que s'han desviat de la verdadera fe. En aquesta excusa, el rei de França enviarà les seves tropes a invadir Occitània. Clar, què fa per el catòlic? Ell serà molt catòlic, però si els francesos ocupen Occitània i li arriben pràcticament als límits, malament rai. Per tant, finalment, després d'intentar pressionar el papa perquè no ho faci i tal, Pere el Catòlic se'n va amb tot el seu exèrcit a defensar els senyors d'Occitània, uns càtars, els altres catòlics, contra l'atac francès. I quan té lloc la batalla de Muret, Muret és una ciutat occitana relativament propera a la Catalunya Nord, diguem, en la batalla de Muret els francesos, els croats, guanyen la batalla. No únicament guanyen la batalla, sinó que el rei Pere el Catòlic mor. I mos trobem que l'hereu és un xiquet de 4 anys, que damunt el té en hostatge
justament Simó de Montfort, el cap del bando guanyador, perquè el rei Pere, en un moment determinat, quan estava buscant que no arribara a aquest enfrontament, havia donat com a garantia de que no atacaria, havia donat al fill mateix en hostatge al propi Simó de Montfort. El rei mor, el regne està destruït, tot l'exèrcit i tal, i l'hereu és un xiquet de 4 anys. La broma legal s'ha acabat. L'hereu, el xiquet de 4 anys, és Jaume I, anticipat. S'ha tancat la via de dalt. L'acabarà tancant definitivament, molts anys després, Jaume I, quan firma un reconeixement en el rei francès. Li reconeix que ell és el que té drets, el rei francès, sobre Occitània, a canvi que aquells suprimits que els reis francesos diuen que descendixen d'aquells emperadors carolingis, la marca hispànica, tal, i per tant se suposa que encara tenen drets sobre Catalunya com a descendents d'aquell emperador franc. El rei francès fa una renúncia, realment teòrica, de dir, vale, vos reconec una total independència, tu eres l'amo d'aquestes terres i jo no tinc res a fer, i queda delimitada definitivament la frontera entre la zona de la Catalunya Nord i Occitània. Per tant, l'expansió cap a Occitània ha quedat tallada d'arrel. És ja impossible conquerir terres allí. És més, passa al contrari. Molts occitans, sigui perquè són heretges, són càtolics, sigui perquè encara que siguin catòlics, fugen de la guerra i tal, buscaran refugi en Catalunya. Això té dues conseqüències importantíssimes. Primera, ens porta un component demogràfic més franc, diguem-ne, i encara, per tant, ens individualitza més d'altres pobles de la península. És a dir, us porta, per exemple, igual algú de vosaltres, algú per un cas casual se diu Vilar o Vidal, però raro que no tinguem perquè està ple. Vilar i Vidal són dos cognoms occitans. Si aneu per Occitània, veureu, acabem de mirar els d'establiments i el que sigui, veureu que Vilar, Vidal, està ple. Per exemple, els cognoms que acaben en A acentuada, Magrinyà, per exemple, i els cognoms d'Alzina són d'origen occità, en occità van en en occità són una mena de Magrinyà, occitan, però bé, és cosa d'això. Molts d'ells s'establiran en Catalunya fugint i en diners. I Jaume I, en un moment determinat, tindrà gent que necessita terres i tal, i diners que han portat els occitans a fugir. Per tant, tancada la possibilitat del nord i tenint l'oest, diguem, com aliat, que forma part, pot ser ara dos veus. En un primer moment, Jaume I, després d'una infantesa difícil que no anem a dir tal, pensa en aquesta primera possibilitat. El seu rei de savi, Ramon Berenguer III, ja havia fet una primera aventura de Mallorca, però pràcticament era de saqueig. Ell s'havia aliat en algunes repúbliques d'Itàlia, Pisa, Gènova, que tenien vaixells. Els italians havien aportat els vaixells i ell havia portat les tropes i havien atacat Mallorca, que evidentment era musulmana, havien pres al Majorca, Palma, diguem-ne, l'havien saquejada però no s'havien quedat. Després havien marxat i poc després un poder musulmà, els almohades, van recuperar, diguem-ne, Mallorca. Els almohades eren un govern, ara estic de situar-vos a principi del segle XIII. Jaume I, en 10, 12, 15, 18 anys. En aquesta època, els almohades eren una variant religiosa de l'islam, havien construït un domini que abarcava tota la zona de l'Andalús, és a dir, tota la part de la península que encara tenien els musulmans i que en el nostre cas ja els havien pres, no vos ho he dit perquè estic passant molt ràpidament, en un moment determinat, sobretot al produir-se la Unió en Aragó, l'atac a Lleida i a Tortosa és més ràpid. De fet, s'ataca simultàniament Lleida, Fraga i Tortosa, se prenen i, per tant, d'ací cap avant, tota aquesta part del nostre territori el tenien els almohades, juntament amb tota la resta de la península que encara controlaven els musulmans,
tot el que avui dia és Marroc i una part d'Algèria i fins i tot entrarien cap a la part del Sàhara, Mauritània i tal. Estos senyors havien sigut derrotats per una aliança de reis cristians. És les Navas de Tolosa. I és l'única que te'n recordes bé de la data perquè és l'any 1212, 1212. Les Navas de Tolosa, això està per al nord d'Andalusia, s'havia aliat, el nostre rei, Pere, el que després morirà en Morera, s'havia aliat en els reis de Castella i en el de Portugal, i el de Navarra, perdó. Les cadenes de Navarra, l'escut de Navarra daten d'aquella època, perquè el rei de Navarra va trencar les cadenes que protegien la tenda de l'emperador Almohade. Ja s'ho faran els bascos, però que sapigueu simplement. El rei de Navarra, el rei de Castella i el de Portugal, juntament amb el nostre, s'havien enfrontat als almohades en una batalla que es diu les Navas de Tolosa. Els van derrotar completament als almohades i l'imperi almohade va entrar en total decadència. I va ser pràcticament en cada ciutat important el governador almohade de turno se va més o menys sublevar i se va declarar independent. Això donava una oportunitat meravellosa per a apoderar-se de terres dels cristians. Clar, els musulmans estaven desunits, allò era un caos, enfrontats uns amb els altres. És el moment que aprofitaran en Portugal per a prendre tot el sud, és a dir, Portugal ja tenia Lisboa, però tot el sud encara era musulmà, el prendran fins al final, fins a l'Algarve, i al final ja baixant tot recte Portugal. És el moment en què els reis castellans prendran pràcticament tota Andalusia, Córdoba, Sevilla, etc. i només deixaran Granada, i és el moment que aprofitaran els nostres reis, o concretament Jaume I, per a apoderar-se de tot l'actual territori, inclús una mica més, com veurem. Per tant, en un primer moment, Jaume I pensa, ara ja te vaig dir, ja en aquest moment, sigui per la influència dels diners occitans, sigui per el que sigui, Jaume I ja va fer una flota com Déu. I per tant, carregar les seues tropes i emportar-se-les cap a Mallorca. I si el de Salou, encara està al monument i tal, desembarquen Major o Saners, tenen lloc una sèrie de batalles i prenen Mallorca. Menorca, immediatament després l'arquebisbe de Tarragona aprofita per prendre Eivissa. Menorca encara serà musulmana durant uns anys, pagant-li tribut, i serà Jaume II, el net de Jaume I, el que definitivament s'apoderarà de Menorca. Què fan quan arriben a Mallorca, bàsicament? Això és un xollo per a la noblesa que ha acompanyat el rei. El rei començarà a repartir los grans heretats i entonces normalment que passarà al cap d'una generació de totes les famílies nobiliàries que han intervingut en la conquesta n'hi haurà dues branques. La branca, diguem, estrictament catalana, la branca que continua vivint, si un comte, un marquès, un senyor, té dos fills, diguem-ne, deixen herència a uns les propietats en el continent i a l'altre les noves propietats. Aleshores se crearan branques mallorquines, diguem-ne, de les principals famílies nobles catalanes. La conquesta de Mallorca ha sigut feta únicament per catalans, és a dir, és una empresa merament catalana. Si voleu la col·laboració d'alguns occitans més o menys refugiats, però vull dir que els aragonesos no han pintat res, perquè se'ls ha perdut Aragó enmig de la mar, en vaixells i tot allò. I per tant, els pobladors que portarà Jaume I i els nobles als que els repartís la terra vindran de zones molt determinades. Lògicament, vindran de la costa catalana. És a dir, el famós salat mallorquí, allò que diuen Espada, Samara i tot allò, encara el podeu trobar, encara que sigui residual, o per almenys en estopònim, en tota la costa de l'Empordà, en tota la costa, per exemple, Salou, vol dir l'Alodi, Salou, l'Alou, seria una L que és d'això, i tots els pobles que se diuen Ses, en comptes de l'Es i tot això, en tota la costa del Principat. La cognomització que trobarem a Catalunya correspondrà a això i això dona l'aparició del tipus de català oriental parlat en les Illes Balears. El Mallorca i Menorca per l'Organització Històrica. I després continuen tenint fam de terra, però ara la fam és doble. Ja només és la noblesa catalana la que vol expandir-se cap a dalt, sinó que estan estos. Per a Aragó, l'actual País Valencià també és l'Així d'Alamany. I són els aragonesos els que empentaran principalment al rei per atacar el regne Valencitja, el regne musulmà de Valencitja, que s'ha separat ja dels almohades i tal. Però clar, el rei té un problema. Els musulmans es poden guanyar relativament fàcil.
estan dividits, tenen una guerra civil entre ells, entre Saian, que mana en València, i Seyd Hussein, si us en recordeu del pregó i tal, que és el rei que acabarà, el musulmà que acabarà liant-se en Jaume I, i per cert convertint-se al cristianisme, batejant-se com a Vicent. Però vull dir, n'hi ha una guerra civil entre els musulmans de Valencilla. El seu armament, després de la derrota de les Navas de Tolosa i tal, no pot resistir la força de l'armament, diguem, dels cristians del nord. Per tant, conquerir aquesta terra és relativament fàcil. El rei només té dos problemes, els aragonesos i Castella. Primera, la noblesa aragonesa vol conquistar-la i repartir-se-la a trossos. Allò d'esta comarca per tu, esta per mi, que se m'apoderé jo. Si aconseguissin això, el rei, que ja té poqueta força, comparat amb els nobles, només li faltarà aquesta broma perquè els nobles siguin allò que diu el jurament, todos juntos, más que vos, i per tant el rei està més encabotat en impedir que els territoris valencians queden com un domini de la noblesa aragonesa que una altra cosa. I segona, clar, si no tenim un mapa ni ganes, però vull dir, recordeu que per així Castella, per aquesta part, la part de Xàtiva, per entendre-nos, per Almansa, per entendre-nos, però han entrat sempre i tal, també és la seva eixida natural a la mar. I els reis de Castella diuen, invocant precedents a l'època visigoda i tal, diuen que aquestes terres, per almenys, els pertanyen a ells, que són zona de conquesta castellana, que quan allò deixa de ser dels musulmans, ha de ser d'ells. Damunt el rei de Castella és el seu gènere, és el gènere. Està casat amb una filla, en Violant, una filla de Jaume I, però les tensions en la família són molt fortes. Entonces el rei, durant tots els anys de la conquesta, estarà més ocupat en impedir que allò sigui de la gran noblesa aragonesa i que se apoderen els castellans, que no dels musulmans. Entonces, quina base li queda per jugar? La noblesa catalana com a tal no és molt forta comparada amb la noblesa aragonesa. Però sí que té una cosa, aquella burgesia que havíem deixat fent sabates i vestits de llana ha anat creixent en aquests 2 segles, ha anat creixent i fent-se poderosíssima, sobretot en la ciutat de Barcelona. Són ja un contrapoder. Tenen molts diners, els que han fugit d'Occitània, que són també molts burgesos, han portat molt d'or i molta plata, i per tant li poden facilitar recursos al rei, però clar, volen alguna cosa a canvi. Què volen? Que aquestes terres noves siguin per a aquesta burgesia i per tant que no siguin gran domini de la noblesa, sinó que depenguen que se creen ciutats en els quals aquests burgesos, ells, els seus cosins, els seus fills menuts, etc., exerciran el poder. Per tant, és la història d'un embolic que mentre s'estan peleant contra els àrabs, contra els musulmans, tots se la peguen a tots. La conquesta de València, de la ciutat, és una presa de pèl de Jaume I a la noblesa. La noblesa pot prendre València a sac, és a dir, apoderar-se d'ella, entrar, conquistar-la a sang i foc, apoderar-se de totes les riqueses i de tot el que trobarà. I el rei negocia baix mà en els musulmans, arriben a un acord de rendició en què el rei els deixa que se'n vagin enduent-se tot el que se puguen endur. Ja heu vist la pel·lícula Tramuntana? A vegades l'han passat, no sé què l'han muntat, estranyament està català. En què se veu el moment de la conquesta i veus els musulmans que abandonen per una porta a la ciutat en el típic farder i els animals i el que poden endur-se i els diners i les joies que han pogut guardar més o menys amagats en els furs propis i ràpidament la majoria de ciutats valencianes que depenen del rei aniran adoptant aquests furs. Problema de la noblesa més o menys resolt. Problema de Castella. Té que plantar-li cara, però fins a l'extrem de quan ell va a conquerir Xàtiva, encara musulmana, se troba un exèrcit castellà que s'ha tagat. Tenen una reunió, ell i el gènere del rei de Castella, que se veu que se diuen de pedaç cap amunt, intervé la dona i la dona de Castella, que són mare i filla, diguem, apaciguant-los, i total, aconsegueixen un tractat que dona origen a el que podríem anomenar el País Valencià petit. No sé si vaig a trobar-la, però més o menys. És a dir, el regne de València comprèn això. La ratlla es diu Biar Mussol.
Busot és una població que està en l'Alacantí, molt al nord de l'Alacantí, i Biar està baix al coll, diguem la part també relativament propera a Castella i tal. D'ahir n'hi ha una ratlla, d'ahir a la costa, que el que queda al sud d'això és per a Castella. I el que queda, per tant, inclòs dues ciutats importantíssimes, tres, Alacant, Elx i Oriola. El que queda dalt, diguem-ne, és el que quedarà a Canadà. I això serà, durant uns 50 anys, la ratlla del Regne de València. Per tant, l'expansió nacional nostra només arribaria a ell, excepte que, allò que diuen Polònia, tot i que passa una cosa. Múrcia, tota la zona de Múrcia, i el continu fins a Almeria i tot allò, continuen vivint els musulmans. Teòricament, en Múrcia s'han sotmès al rei de Castella, però simplement, per dir així, han firmat un paper i han dit que li pagaran tributs, però allí no han anat pràcticament cristians. Vull dir, continua una població musulmana teòricament sotmesa al rei de Castella. En aquesta Múrcia, que insisteix, comprèn Alacant, Elx, Oriola. Aleshores hi ha una gran revolta dels musulmans de Múrcia. És a dir, que quan veuen que ja no hi ha un exèrcit castellà allí directament al dalt, se subleven i diuen que el del rei de Castella és un bar. I el rei de Castella està en uns problemes greus perquè no ha tingut revoltes també per altres llocs d'Andalusia. Total, que Jaume I, gratis et amore, diguem, perquè soc aixina de xulo i és el meu gènere i tal, intervé i conquesta, ara sí, en sèrio, tot el regne de Múrcia, incloent Alacant, incloent Elx, incloent Oriola, però incloent Múrcia, incloent Cartagena. I li torna al rei de Castella, perquè ell és molt complidor i complís els tractats. I com allò el tractat era pel rei de Castella. Però clar, mentre l'ha tornat gent seua, diguem-ne, els que l'acompanyen en la guerra i tal, han anat establint-se. I això donarà aparició a un fenomen curiosíssim. Si vosaltres aneu per Cartagena i aneu mirant rètols d'establiments, veureu Tejidos Puchol, en una SEA. Zapateria Berchil, en una SEA i tal. És a dir, va haver una població catalana que se va establir no únicament en la zona de l'actual País Valencià, que era Múrcia, sinó en el que avui en dia continua sent Múrcia. Això generarà un problema molt gran entre les dues monarquies que durarà més de 50 anys de pleits amunt i avall i que acabarà en l'època del net de Jaume II en un empat. És a dir, Elx en aquella època no era molt gran, les quatre ciutats grans d'aquesta zona de Múrcia, diguem-ne, eren Alacant, Oriola, Múrcia i Cartagena. Després de les quatre per mi, les quatre per tu, van acabar en dos per cada un. És a dir, Alacant i Oriola queden al costat valencià, Múrcia i Cartagena queden al costat castellà. Jo no sé si coneixeu la geografia del sud del país i la part de Múrcia. No n'hi ha fronteres naturals. I això ha sigut sempre una de les nostres debilitats històriques. Sí, ara vaig a dir-vos aquelles ucronies que es diuen a vegades, si el País Valencià acabara enviant Busot, per dir-ho una per exemple, el nacionalisme estaria representat en les Corts des de la primera, de la barrera del 5%, diguem, en tal d'enviar Busot, diguem, se supera la barrera del 5%. Baix estan els morts d'Alacant, Elx, Oriola, etc. Per dir la primera que me ve al cap. Si al revés, Múrcia i Cartagena hagueren passat a ser catalanes, hagueren tingut límit directe en el regne musulmà d'Andalusia, que comprenia el que és la província d'Almeria també, i per tant l'or del nord d'Àfrica que els arribava als castellans via Granada també hagueren pogut arribar-nos a nosaltres. És a dir, les taules en què va acabar la cosa ens va complicar, per dir així, l'existència nacional. Un dels llocs on la nació es perd, diguem, a vegades difícilment, anecdòticament hem tingut aquest petit avanç nacional a finals del segle XIX, que és el cas, però més 100 anys després les dues branques se troben. En aquella època això de les vinculacions familiars i les genealogies i tal ho tenien molt clar. Per tant, els del bando del rei de Mallorca defugen l'enfrontament en els seus parents del continent. En el qual la situació queda raríssima i com que la burgesia de Palma en aquell moment
Palma és una de les ciutats riques en el comerç i tal. Pensa que la causa del rei és una causa perduda i que més val retornar al bon camí. El rei de Mallorca perd, val a dir que Pere el cerimoniós era una miqueta bèstia, el va tancar a ell, al fill, en una presó i tal. La dinastia pseudogènita de Mallorca s'extingirà, diguem-ne, i Mallorca torni a reincorporar-se al conjunt de la corona. I trauen un fur, això és important per al futur, fa 3 dies, un fur era una mena de llei, diguem-ne, que aprovava el Parlament. Quan parlem d'un Parlament, estem parlant d'un Parlament format pels nobles, els grans eclesiàstics i els grans representants de les ciutats, dels burgesos de la ciutat. Els 3 parlaments, perquè tècnicament Mallorca formava part del Parlament de Catalunya, inclús quan era diferent, el rei de Mallorca havia d'anar, diguem, com un membre més a les reunions de les Corts del Parlament de Catalunya, però els 3, el de Catalunya, el del Regne de València i el d'Aragó, aproven un fur, una llei que diu que mai i sota cap circumstància es poden partir els territoris. És a dir, que un rei no pot, per més fills que tingui, no pot dir Aragó per un, Catalunya per l'altre. I per tant, aquesta Constitució s'escriu en els 3 i per tant passa a ser, diguem, una llei fonamental nostra. Ho dic perquè quan en el futur analitzarem conflictes en què no tot el país està al mateix costat, haurem de plantejar-nos la legalitat. És a dir, quan el Principat nega obediència a un rei i proclama un altre, però en canvi València i Aragó continuen reconeixent a aquest rei, fins a quin punt és legítim com a comte de Barcelona, aquell que ha sigut elegit per les Corts catalanes, però no per les Corts valencianes ni aragoneses? A veure, és un problema que avui dia ens pot parèixer, des d'una visió, diguem, més o menys republicana de la vida, ens pot parèixer absurda. Però en aquell moment era clar, perquè que el rei fora el rei legítim o no fora, i encara avui, si aneu a Santa Maria del Mar, en Barcelona, l'església gòtica és tan preciosa, veureu la tomba de Pere de Portugal, que fou anomenat rei dels catalans. Veurem després en quin moment, la tomba és moderna, no s'han atrevit a ficar-li el número 4, que li correspondria, diguem, en la genealogia global, perquè ni València, ni Aragó, ni Mallorca, per cert, el van reconèixer com a rei.